una ciutat o un territori sense porta és una ciutat que es quedaria sense 40% d'aliments, estem parlant quasi de la meitat d'aliments que faltarien per Catalunya. O sigui, mig plat tindria només. Aleshores, posar en valor i els romans penseu que ja ho feien. A més que posem en valor més històric, com has dit, que la mina, que els romans no es posaven a qualsevol lloc. Eren molt severistes amb l'aigua. Penseu que posaven fins i tot temples i nimfes de l'aigua. Vull dir, ells no beien aigua del riu. Ells bevien aigua de mines. I segurament aquestes mines, que n'hi ha moltes d'aigua que les feien canalitzar a zones de Tarragona que tenien banys públics, i vull dir que fa 2.000 anys que es raja aigua d'aquesta mina, de la protectora, i encara no ha deixat de regar. I tu vas en sequera i allà baix un caldó a l'aigua que molts i moltes podeu veure, tocar aquest dissabte, perquè us portarem als llocs on que passa aquest aigua.